Veiem imatges d'avui a la baixa des del ponent de Mallorca, imatges d'aquests nígols compactes, espessos i de precipitació, perquè avui hem tingut aquestes plogudes que, de fet, han afectat pràcticament de manera exclusiva a les illes de Mallorca i Menorca, ja que hi havia sigut a Formentera molt poqueta cosa. Unes plogudes que, en conjunt, han arribat bastant bé, hem arribat a acumular més de 40 litres per metre quadrat. Aquesta era l'estampa a darreres hores del capvespre d'avui. I a Menorca, al nord de Menorca, més enllà d'aquestes plogudes, també ha estat notícia aquest vent que s'ha reforçat d'allò més aquestes darreres hores i que està provocant a hores d'ara un temporal marítim a tenir en compte, ja que tenim ja qualque ona que frega els 7 metres d'altura, un temporal que es mantindrà ben viu, com a mínim, fins al dia de demà. Molt bon vespre. Hem començat la setmana amb un temps bastant mogut, amb aquest solc d'aire fred que ha arribat i que ha activat aquestes plogudes, principalment per convergència de vent, en el cas de Mallorca i de Menorca, acompanyant també bastant d'aire fred. De fet, avui, en aquests moments en què la precipitació era més intensa, els termòmetres, a nivell de la mà, es movien al voltant dels 11-13 graus. Per tant, un ambient que podríem considerar pràcticament ja d'hivern i un ambient fresc que segurament s'ha de mantenir durant bona part d'aquesta setmana, a diferència d'allò que hem tingut aquestes darreres setmanes. Començant repassant alguns registres de precipitació del dia d'avui, començant en el cas de Mallorca, ja que cap al vessó central de la Serra de Tramuntana hem superat els 40 litres per metre quadrat. També vàrem tenir plogudes interessants divendres de la setmana passada. Anàvem sumant, no per tot, amb irregularitats, però aquest novembre comença a comportar-se una miqueta millor. A altres bandes també superaven aquests 30 litres per metre quadrat, mentre que principalment cap a la meitat sud els registres eren més discrets. I a Menorca també destaquen algunes plogudes dignes durant el dia d'avui, ja que han fregat els 40 litres en el cas de Ferreries, també han superat bé aquests 30, i en general molts registres per damunt dels 20. També a Menorca feia falta tenir algunes plogudes més significatives, perquè durant la primera meitat de l'any no hi va ploure gaire en aquest punt del nord de les illes. I ara veiem fotografies del dia d'avui, un dia molt fotogènic, molt vistós, ja que teníem aquests nígols molt amenaçadors durant bona part del dia. Teníem, en general, un dia bastant carregat, però encara així tot amb diversitat de moments en què els nígols anaven canviant. També s'obrien algunes clarianes. Mireu aquesta temporal des de Favàrits, un temporal que, insistim, ha obligat a activar l'avís taronja per agències d'alt de meteorologia. Precipitacions a Solla també, que fan córrer alguns torrents, ja ho hem vist durant el dia d'avui. Esporles també amb aquestes plogudes que teníem. Unes plogudes que segurament no han de tenir gaire continuïtat d'aquestes properes hores. Demà veurem bastant el sol. Acabant d'augmentar el repàs amb aquesta magnífica posta de sol des d'Esport d'Andratx. Veiem ara les imatges del satèl·lit Meteosat. Veiem com es posicionava aquest solc d'aire fred amb aquestes ennigulades més actives que ja comencen a circular Mediterrània endins. Mos queden aquestes ennigulades que poden persistir una miqueta més cap al llevant de les illes, però en conjunt la part més activa ja ha passat. Demà encara poden tenir qualque ruixadet molt dispers, principalment cap a l'est de les illes, però el sol ha d'anar guanyant protagonisme. Ara bé, segurament aquesta setmana mantindrem bastanta variabilitat perquè encara aquest aire fred pot continuar bombejant amb un vent humit en superfície. Ara ho veiem en el mapa isobàric prevista per aquestes properes hores. Demà, fixeu-vos com encara tenim aquest passadís de vent de component nord, principalment centrat a l'illa de Menorca, on més pot persistir, sobretot del nord-oest. Per tant, encara mantindrem aquest vent com a notícia. Dimecres ja no tindrem tant de vent, ja no serà notícia, però mireu com encara aquest aire fred té tendència a continuar al voltant de les nostres illes, amb aquest vent de llevant. Per tant, encara tindrem certes condicions perquè no facin net. Tinguem encara algunes precipitacions disperses i cap a final de setmana, per ventura, podríem guanyar una miqueta més de cos. Repassem les temperatures perquè veurem com aquesta setmana quedarem la major part de la setmana per a davall de la mitjana, un fet que no era habitual darrerament. Veiem com hem de mantenir registres baixats aquestes properes jornades, per tant, no esperam canvis importants respecte a aquelles temperatures que hem tingut avui. I després, per aventura, entre dissabte i diumenge poden enfilar-se una miqueta, però vaja, en conjunt serà una setmana fresqueta de tardor profunda.
Ben la previsió ja per aquestes properes hores, ja que encara hem de destacar aquestes ennigulades una mica més espesses que poden tenir de manera puntual, de manera dispersa, cap al llevant de Mallorca, també cap a punts de Menorca. Poden tenir qualque ruixadet, però en cas de tenir aquestes plogudetes serien fenòmens bastant locals i dispersos. Veurem bastant el sol demà en conjunt, principalment a Eivissa, Formentera i a bona part de Mallorca. Les temperatures mínimes poden baixar qualque grau, mentre que les màximes poden pujar, però sense grans canvis. En general, mantindrem aquestes temperatures màximes entre els 15 i els 17. El vent bufarà amb una miqueta més d'intensitat. En el cas de Menorca, Eivissa i a Formentera ho farà moderat, en cops forts a primera hora, però a mesura que avanci la jornada, el vent també ha d'anar a la baixa. Pel que fa a dimecres, variabilitat, això és allò que vos comentava. Tindrem estones de sol, però també aquest ambient una miqueta insegur. Poden tenir qualque ruixadet local, dispersos, no seran fenòmens generalitzats. Tampoc plourà per tot, però a qualque banda sí que pot ploure una mica en vista de dimecres. Siguen ruixats i d'això, locals i dispersos. El vent es configurarà del nord-est, vent amb una miqueta més d'humitat i que mantindria viu aquest temporal cap al nord de Menorca, sobretot, que no acabaria de fer net, encara mantindríem aquestes àrees de forta maror. A la resta tindríem una miqueta més de tranquil·litat amb unes temperatures que no canvien gaire. Tampoc canviaran gaire els termòmetres durant bona part de la setmana, ja ho hem comentat, ambient fresquet, amb aquesta reactivació d'algunes plogudes que a partir de dijous a hora baixa són més probables i que poden anar afectant a més bandes de les illes. Segurament entre divendres i dissabte poden guanyar més protagonisme i poden deixar més acumulats que no aquestes jornades immediates. Ho hem d'anar seguint perquè aquest ambient apareix canviant, els models no acaben de posar-se del tot d'acord en aquelles bandes que puguin ser més afavorides per aquestes precipitacions, allò que sí que pareix clar és que no tindrem dies de cel ni totalment destapat ni totalment tapat. Tindrem una miqueta de tot, amb alguns moments de precipitació, amb aquest vent que encara pot ser protagonista durant les primeres hores de demà i, com hem vist, pràcticament cada dia, amb unes temperatures ben frenades. Lamento deixar-me aquí. Passeu una molt bona nit.